Barcelona és una gran ciutat universitària. Per això, els estudiants i professors que venen a la Universitat Pompeu Fabra disposen d'una àmplia oferta d'opcions d'allotjament exclusivament pensades per a ells. La vida a les residències universitàries o la convivència amb famílies poden resultar una experiència única per gaudir encara més de la seva estada a Barcelona. Situades al costat mateix del campus, molt a prop de la platja i de l'ambient cosmopolita del centre històric, s'alcen les modernes residències de la UPF. Les instal·lacions de la residència Campus del Mar, al passeig Salvat Papasseit, i Ciutadella, al passeig Pujades, ofereixen tot tipus de comoditats i serveis i estan adaptades per a persones amb mobilitat reduïda. Les habitacions, individuals o compartides, disposen de cuina, bany propi, telèfon, calefacció, accés a internet, antena de televisió i connexió via satèl·lit. A més, estudiants i professors poden conviure als diversos espais comuns, com sales d'estudi o de descans. Per completar l'oferta d'allotjament, la UPF té convenis amb d'altres residències del centre de la ciutat per acollir prioritàriament els seus estudiants. També hi ha la possibilitat de viure amb famílies locals, llogar un pis o compartir una habitació. L'Oficina de Mobilitat i Acollida de la Universitat t'informarà de totes les opcions possibles. Barcelona és una ciutat per gaudir de cada racó i els allotjaments de la Universitat Pompeu Fabra et faran més agradable la teva estada entre nosaltres.